del segle XXI que deixa darrere tota una sèrie de llasts adquirits pel valencianisme en les seues diverses formulacions durant les darreres dècades, de manera que podria donar peu a un moviment polític de llarg recorregut. En tot cas, tornant al que he anat explicant al llarg de la meva intervenció, la situació és evidentment molt diferent a la de fa un segle, quan es va començar a articular aquell primer valencianisme polític. Però, ja per acabar, avui, precisament, el que volia mostrar-vos era això, era el seu exemple. L'exemple de l'espenta i la tasca de Faustí Barberà, de València Nova, de l'Assemblea Regionalista Valenciana, de la Joventut Valencianista i dels primers valencianistes de fa uns 110 anys per a donar-vos un missatge d'esperança, tant a demòcrates valencians com a jovens valencianistes. Si les coses es fan bé, amb prudència, amb sensatesa, amb trellat, amb un bon full de ruta i amb perseverança, el treball pot donar fruits, ja que el missatge valencianista té encara una potencialitat molt gran dins de la societat valenciana. El que hem de tindre clar és que els actes sempre tenen conseqüències, també els actes col·lectius. I si estan ben orientats i ben fets, aquestes conseqüències normalment són positives, com per exemple va passar amb el treball de Faustí Barberà i els seus companys, que va donar peu al primer moviment valencianista de la història. Evidentment, suposa que vos caldrà paciència i picar moltíssima pedra, perquè com veieu estem parlant de processos de molt llarga durada, però espere, desitge que ho aconseguiu i que sigueu un dels elements nuclears de la política valenciana en els anys i les dècades que estan per vindre. Moltíssimes gràcies.